Hola, gats futbolistes i estrelles, què tal? Doncs us vinc a explicar un conte. I el conte que jo us explicaré avui es diu El meu amic extraterrestre. És un conte molt curtet, però que és molt important entendre el que ens explica. Diu: avui ha arribat el nou alumne d'intercanvi. S'estarà uns quants dies a casa meva. Us ensenyo la imatge. Em pensava que seria una mica estrany, però la veritat és que és força simpàtic. Encara que, pobre, no entén gaire com funcionen les coses aquí. Tot el dia em pregunta el per què de tot el que passa. Diu: escolta'm, per què estàs fent això? Mireu la imatge. A veure, espero que es vegi bé. Sí. Fixeu-vos bé amb la imatge, què està passant. A la imatge surten ell i els seus amics que estan tirant pedres a un rus d'abelles, un niu d'abelles. L'extraterrestre està darrere dient: però això per què ho estàs fent? No ho entenc. Clar, totes aquestes abelles surten corrent i el nen contesta: no sé, és que perquè ho ha dit ell, ho ha dit ell. Següent imatge. Es veu com hi ha un nen que li demana el berenar a una nena. Li diu: dona'm el dònut, per mi. I el nen, i l'extraterrestre li diu al seu amic: escolta, com és que no l'estàs ajudant? Ai. Resposta del seu amic, del nen: bueno, és que no sé, és que com que ningú ho fa, doncs jo tampoc. Aquesta és la resposta. I la pobra nena mira com està. Anem pensant, com està actuant el nen. Següent imatge. Apareix en una plaça uns nens que estan jugant a futbol i una nena aixeca la mà dient: jo també vull jugar. I el nen li diu, i l'extraterrestre li diu al seu amic: escolta, com és que no deixeu jugar la nena? Per què no pot jugar? A veure si ho enfoco bé. Resposta del nen: no, clar, ella no pot jugar perquè nosaltres som nois. Aquest nen, com es despista. Mireu aquesta imatge. Es veu com l'extraterrestre està al columpi amb el nen i tot el rato li pregunta: per què, per què, per què, per què, per què? I la cara del nen de: uf, que pesau! Tot el rato em pregunta: per què? Més. Diu: van caminant pel carrer l'extraterrestre, el nen i un amic, i se n'enriuen d'una nena que se li ha caigut el gelat al terra. I el noi també riu, com el seu amic, no? I l'extraterrestre li diu: per què estàs rient? I el nen diu: és que, bueno, perquè ell també riu. Mireu.
uns nens que van en bicicleta, o sigui, l'extraterrestre amb el nen, i els seus amics se'n van en bicicleta per un camí que no poden passar. I llavors l'extraterrestre diu, per què hem d'anar per aquí? En plan, no veus que no es pot passar? I a més hi ha un cartell que posa bicicletes per aquest costat, ara veureu. I el nen diu, bueno, és que anem per aquí perquè hi van tots. Francament, és ben empipador, Jo, el nen ja no pot més de les preguntes de l'extraterrestre. Sabeu què passa? Que amb aquestes preguntes l'extraterrestre el que està fent és que el nen pensi bé el per què fa les coses i si les fa bé o malament. El nen diu, uf, el que demà ja se'n va. I aquí es veu com ja estan a l'aeroport i s'acomiaden. Però clar, quan el nen està al cotxe marxant cap a casa, gràcies a totes les preguntes que li ha anat fent l'extraterrestre, diu, per què? Anem a veure què passa. I ell sol comença a pensar i recordar les coses. Clar, pensa ell, per què? Per què he de posar aquest cartell dient no passeu? Ell mateix s'ho qüestiona, sense que ningú li hagi de fer la pregunta. Fins i tot ell... Gràcies a totes les preguntes que li ha fet l'extraterrestre, ell mateix comença a decidir millorar totes aquestes coses que ell veia que potser no havia estat fent bé fins ara. I mira, en aquesta imatge es veu claríssim. Posa per què? I es veu molt bé la imatge d'ell intentant arreglar les coses i fent les coses millor del que ho estava fent fins ara. Amb aquest conte, suposo que ja ho heu entès, però el que ens vol fer veure és que no és important sempre fer el que fan els altres, i només perquè ho fan els altres sense pensar nosaltres. Nosaltres tenim un cervell, som grans, i hem de saber decidir quines són les coses que estan ben fetes i quines no. I jo trobo que aquest conte és molt interessant perquè ens ajudi a pensar això, perquè nosaltres, sense voler, en el dia a dia a vegades també ens passa que fem coses sense pensar i potser no estan ben fetes. Bueno, espero que us hagi agradat molt el conte del meu amic extraterrestre i més endavant tindrem més contes. Us envio un petó molt fort. Adeu!